Avui cuinem sépia amb mandonguilles, un clàssic de la cuina catalana que no pot faltar al nostre receptari. Al final de la recepta teniu la llista amb tots els ingredients. Necessitem una sépia d'1 quilo, una ceba, 3 tomàquets madurs, una mica de vi ranci, 450 mil·litres de brou de peix, oli d'oliva verge i sal. I per les mandonguilles, 350 grams de carn picada barrejada de vedella i porc, 100 grams de cansalada, un ou, una llesca de pa mitjana, llet, farina, 3 grans d'all, julivert i, opcionalment, ceba caramel·litzada. En aquest cas necessitarem 2 o 3 cebes, una cullerada de sucre morè i una mica de vi ranci. I per la picada, un gra d'all, 12 ametlles i una mica més de vi ranci. Nosaltres posarem ceba caramel·litzada a les mandonguilles i comencem preparant-la. Tallem la ceba juliana, posem una paella amb oli al foc, escalfem i coem la ceba a foc suau. Trigarem una bona estona i quan comenci a quedar transparent afegim una cullerada de sucre morè. Remenem un parell de minuts i afegim un bon raig de vi ranci. Continuem a foc suau i quan estigui ben cuita i caramel·litzada parem el foc i la reservem. Ara anem per la cassola. Hi posem oli, l'escalfem, enrossim la sépia i la reservem. La melsa encara no li posem. En el mateix oli sofregim la ceba uns minuts. Afegim el tomàquet ratllat i quan ens quedi una mica sec afegim un bon raig de vi ranci. Remenem, tornem a incorporar la sépia i ho deixem a foc suau uns 10 minuts més. Afegim unes llossades de brou, una mica de sal, incorporem la melsa i ho coem 10 minuts més amb la cassola tapada. Ara anem per les mandonguilles. Si voleu les podeu preparar amb antelació. Comencem remullant el pa amb la llet. Piquem la cansalada i en un bol posem la carn picada, la cansalada, l'all i julivert picats, la molla de la llesca de pa ben espremuda de la llet, salpebrem, afegim l'ou i amb les mans ben netes ho barregem bé. I si les voleu fer amb ceba caramel·litzada, ara és el moment d'afegir-la. Ho tornem a barrejar i ja podem començar a donar forma a les mandonguilles. Un cop les tinguem, les enfarinem, les fregim i ja les podem anar posant a la cassola on tenim la sépia. Les deixem coure uns 15 minuts més amb la cassola tapada. I mentre preparem la picada amb un gra d'all, 12 ametlles i una mica de vi ranci. I l'incorporem a la cassola els últims 10 minuts. I ja ho tenim, un plat clàssic de la cuina catalana per llepar-se els dits.